quatre consideracions finals que us vull fer i no vull enrotllar-me més. Primera, crec que he sigut un gran afortunat. Sincerament. M'he pujat al tren a vegades que passava i per mi ha passat. I tinc sort. Què és el més difícil de tot? El més difícil no és agafar el tren. El més difícil no és dormir i no ser bueno. El més difícil no és, ai, bueno, i si em piquen els mosquits i la malària. El més difícil és la comunicació amb la gent. Si jo vaig ajudar, el que us deia abans, jo no vaig a fer la meva. Què necessita aquesta persona, aquest nan, aquest altre? Jo no vull, ah, jo vinc aquí a fer. Tu no vens aquí a fer res. Quan comencis a fer i a implantar el teu sistema, tu carregues tot. Què necessita? El que us deia abans, el mutu, aquest nano, un puto. Aquesta opera-la. I tu posa't a disposició d'ells. És el més difícil. Quina és la seva mentalitat? Mireu, la primera vegada a l'Índia recordo una noia pediatra que estava amb mi, allà de Barcelona. Ens vam trobar al quiròfan, a l'Índia. Ella estava amb una cesària. Assistint. Me la trobo al vespre. Ah, m'ha anat. I ella, oh, emprenyat. No em diu les coses com són. Aquesta. Què ha passat? No, que s'ha mort la cria. I el dir-li la mare. La mare contenta. I era una nena. Aquesta paia. Aquesta dona. Rosa. Escolta. Nosaltres, a Barcelona, Tarragona, tu podries dir, perdoneu-me l'expressió, aquesta dona és una filla de puta, de lo contenta que està que s'hagi amb la seva nena. Aquesta dona aquí, no t'estic justificant, però entenc la seva situació. No estic contenta de saltar, però costa molt, eh? I si no estàs disposat a entrar, què vols ajudar? No ajudaràs, imposaràs el teu criteri. No sé si m'explico. Bueno, m'estava arruïnant. Ara estem intentant muntar aquí el col·legi de metges. I aquí, que no podem ajudar. I a Tarragona, que no hi ha gent que està. I no podríem. No només es pot cooperar a l'Àfrica, eh? Diferents maneres de col·laboració. Una és anant al terreny. L'altra, per què no? Parlant, posant en contacte gent. Escolta, m'he llegit, he vist. L'altre és un material, no parlo només econòmic. Material davant de la situació, que es necessita, què es pot aportar, què puc aportar jo. Jo encara volia anar més personal. És molt fàcil que jo ara parli, jo us hagi posat unes fotos, algunes més boniques, altres menys, i sembla que el Xavier Manovens, que és traumatòleg, quin tio, aquest tio sí que està la seva vida fent. No, no, perdona. Jo què puc fer? Tu, què pots fer? Què estàs fent? I potser el teu no llueix tant com el meu. Però potser estàs fent més tu que jo. I si no, què pots fer? No fa falta potser que te'n vagis a l'Àfrica. Omple el teu àlbum de fotos de Callús o de Manresa, que segur que també n'hi ha, que estan patint, que estan... que necessita. És més difícil a vegades fer cooperació aquí que fer-la fora. És més fàcil a vegades agafar les vacances, anar-se'n a l'Índia, allí pencant. I el d'aquí? I el d'aquí? Hi ha molts tipus de projectes d'intervenció immediata, com us he dit, com el d'Haití. Vinga, pam, desplaçament de metges, de material, de metges sense fronteres, de tal. Projectes de desenvolupament. El Vicent Ferrer, 50 anys allí, a l'Índia. Anant a por. I 50 anys a Manresa. I 60 anys a Callús. I intervenció immediata d'un tio que me ve de fora que està no sé com. Perdoneu, el meu és molt fàcil. Posar diapositives aquí del que jo, molt bonic, molt fàcil, molt espectacular. No tinc cap mèrit, he tingut sort. Però tots tenim a la nostra vida els trens que ens estan passant. I a lo millor no és el transsiberiano. A lo millor és el regional de Catalunya.
Quan vaig arribar a l'Índia el 2003 la primera vegada, i acabo, els primers dies em vaig desesperar. Nanos, coses. Passejant per allà per la Fundació un dia al vespre, me trobo el Vicenç Ferrer. Xavi, no sé què. Com estàs? Vicenç, és que hi ha tantes coses a fer, tant. I aquest nano, i potser no el pots operar, aquest altre veus que no pots fer. Va, Feliu, ja. Qualsevol cosa que facis ja és més que el que tenim. A partir d'allí, me va transformar. Tranquil, tio, qualsevol cosa que facis ja és més que el que abans tenia. Per mi, una de les grans coses que crec que he après gràcies a tot això, qualsevol cosa que facis, no parlo del Txad, no parlo de la Índia, no parlo d'Haití, no parlo d'intervenció immediata, de desenvolupament, parlo dels que la vida t'està posant al costat. I amb això acabo. Perdoneu-me que m'hagi enrotllat. Si teniu alguna pregunta, m'ho dieu. El joc funciona de la següent manera. Aquí, qui vulgui apostar és un euro a l'aposta, repartirem les cartes, tothom va dir, si us dono aquesta carta, doncs, és aquest forat. El conill està aquí dintre, si se'n va cap a aquest forat, guanyeu. Quins premis hi ha? Val un euro, eh? No us espereu gaire premis. Ampolla de xampany, això que és per tirar aigua, o una bossa de xutxes. Pues això és els premis que hi ha. Val un euro. Vinga, va. Ferran Massacà. Aquest? Vinga. I aquest? Un. Amb ell. Jo vull el 4. Jo vull el 4. Va, Miquel. Anna. Jo vull el 4. Ja està. No vol estressar el conill. Som-hi! Com has mogut? Superroda. Ui! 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 Ui!
s'actua i s'estrella, la jungla i els bosc animat, estrenes vaixells d'avioneta i el teu submarí aquí aparcat. Jo canto el cafè i la galleta quan dius tu podries ser meu. Que sexy, que dolça i que freda, oh yeah. Yeah.